Hem començat el dia amb avís d'EMET per calor, sobretot a les comarques del litoral i prelitoral de la meitat sud de València i sobretot també al sud d'Alacant. Ahir les temperatures s'enfilaran fins als 40 graus i a les zones del sud de València i del nord d'Alacant les temperatures quedaran entre els 36 i els 39 graus. Un dia de molta calor fruit del vent de ponent que bufa des de primera hora del matí i d'una massa d'aire i càlida que avançant des del nord d'Àfrica empentarà cap a nosaltres un front de núvols. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem aquest front de núvols que ha creuat el nord de la península deixant algun ruixat de caràcter dèbil, pluges poc importants, no és massa actiu i davant d'aquest front de núvols arriba la massa d'aire més càlida que serà la que avui travessarà la comunitat valenciana i farà que pugin les temperatures de forma progressiva, de forma constant, pràcticament des de primera hora del matí. De fet, esta passada nit ja hem tingut temperatures més altes al nord i en punts de l'interior. Només a Ademús o al Toro, a la zona de l'Alt Palància, les temperatures han baixat lleugerament dels 15 graus. A la resta de zones del centre de l'interior, temperatures més altes que les d'ahir, destacant aixòs 21 graus de Morella, és 24 a l'Alcoi, és 22 d'Ontinyent. I en punts de la costa, temperatures que fins i tot han baixat respecte als valors dels últims dies, avui les més altes al voltant dels 22 o 23 graus. Situació meteorològica marcada pel vent de ponent, per la calma, per l'estabilitat, eixe front de núvols que deixarà el cel una miqueta més ennuvolat a partir de la vesprada i de cara a poqueta nit i fins i tot podria deixar alguna goteta a les zones del nord interior de la comunitat. Avui les temperatures tornen a ser notícia, atenció, cal extremar les precaucions per a hidratar-nos, per a evitar les hores de major insolació, de les temperatures més altes, sobretot no fer esport a eixes hores i anar molt en compte també amb el risc d'incendis forestal, amb temperatures que tocaran els 38, 39 i tot els 40, 41 graus en zones de litoral i també a les comarques més centrals de València i d'Alacant. Demà, canvi radical en la situació meteorològica, fins i tot esta vesprada ja podem notar com el canvi en la direcció del vent fa que baixin les temperatures i que augmenti la humitat en relativa, especialment en les zones més costaneres. Demà comencem el dia amb presència de núvols baixos en punts de la costa i de vesprada podria quallar, fins i tot a partir de migdia podrien començar a créixer núvols amb certa evolució a les zones de muntanya de la meitat nord de la comunitat que després avançarien cap a la costa. En principi a la costa només cauria alguna goteta de molt poca importància al litoral nord de València i al litoral de Castelló. Demà les temperatures amb una clara tendència a baixar. L'entrada de vents d'origen marítim farà que baixin les temperatures i els valors més alts es registraran en punts del centre de l'interior tocant els 33-34 graus. Dijous serà un dia molt boscós però amb un nou descens de les temperatures. Els núvols seran més abundants al sud de València, al nord d'Alacant. Aquestes zones poden tindre pluixims de caràcter dèbil fins a migdia, precipitacions que segurament en molts casos seran inapreciables. Divendres en recuperem el sol i no esperem canvis per al cap de setmana. Ens espera un cap de setmana de sol, d'estabilitat, amb temperatures més altes al centre i a l'interior que a la costa.